Bon dia a tothom. Soc la Montserrat Guas, filla de l'Espluga de Francolí i alhora filla adoptiva de Reus. I per mi és un honor encapçalar la llista del Front Nacional de Catalunya per a la demarcació de Tarragona. Segurament el més senzill i còmode hauria estat quedar-me a casa, veient com passa tot aquest temporal. Però si alguna cosa en aquesta vida val la pena lluitar, és per Catalunya, pel nostre poble i pel futur dels nostres fills. No us enganyaré, fa pocs mesos era molt pessimista, ho veia tot negre. Ja res em motivava en política. Vaig anar veient com els presos polítics anaven deixant la lluita per la nostra llibertat en un segon terme. I ara els polítics ens volen fer creure que la independència és impossible. La repressió espanyola ha funcionat, i molt. De tenir-ho a tocar, d'anar a totes les manifestacions, aquí a Barcelona, i on fes falta, i veure alhora que teníem tanta força i tot el poble estava molt unit, hem passat a retrocedir 10 anys. Però avui la situació social de la llengua i l'economia és molt més dolenta. Ara bé, quan el meu fill em va portar el programa del Front a casa, el vaig llegir, em vaig aixecar de la cadira i vaig dir: aquests pensen exactament igual que jo. Hi ha esperança. Tenim el país deixat de la mà de Déu, tan trinxat que necessitem exactament el que el Front proposa per fer la independència el més ràpid possible, preservar la nostra identitat com a poble i ser un país normal. Ara mateix som l'alternativa i estic convençuda que només que n'entri un dels nostres al Parlament serà l'espurna que encendrà el nou orgull del nostre poble. Tinc la gran sort i dono gràcies que soc d'un poble català que conserva la seva catalanitat. També fa 37 anys que soc mestra en una escola on quasi bé tot el que l'envolta és català. Sé que això no és massa habitual, tal com estem ara a Catalunya, i m'entristeix moltíssim. Hem de lluitar perquè tothom pugui viure plenament en català i a Catalunya. És un dret universal i els catalans això només ho podem fer a casa nostra, a Catalunya. A més, estic plenament convençuda que en una societat més catalana també serà una societat més respectuosa, més segura i estarà més cohesionada. El català és irrenunciable. A Catalunya hem de parlar sempre en català. No com aquests polítics que es fan dir catalanistes i que la seva defensa del català no aguanta ni una campanya electoral. Ells són els responsables de la no independència, que el català sigui en molts llocs residual, de permetre una allau d'immigrants impossible d'integrar, de la degradació dels nostres carrers i la manca de seguretat, de la censura antidemocràtica que practiquen sobre nosaltres. Aquests motius crec que haurien de ser suficients perquè els deixis de votar, es castiguin a les urnes i s'aposti per una nova estratègia, com la que tenim nosaltres i que cada vegada més la gent coneix. No sé el que passarà diumenge. De moment hi som. I si aquest poble és viu, també hi serem. Mai no perdeu la fe en Catalunya, ni en el nostre poble. Tots hem estat algun moment processistes, però això té un remei. Voteu al Front i deixem enrere la pèssima gestió sanitària, nacional i econòmica dels partits actuals. Aquest diumenge enterrem la dècada processista per obrir-ne una de nova, la dècada del nacionalisme català,
perquè tots els estats que s'han alliberat ho han fet amb un partit nacionalista. Aquest diumenge allibera el teu país. Votem al front amb il·lusió. Visca Catalunya lliure!